no tenim espai ni per càmeres frigorífiques, hem de tindre els camions carregats en frigo i llavors la quantitat de treballadors que arriba a haver dintre de Mercagirona, que no hi ha espai per vehicles i tampoc pels camions que cada un de nosaltres té. És un problema ja de salut, perquè a nivell sanitari tindre un dipòsit de vehicles municipal que no hi ha ni un mur d'obra. Hi ha vehicles aquí estacionats de fa moltíssim temps, amb unes bateries que fa una càrrega ambiental que jo no sé fins a quin punt és compatible amb nosaltres, no? Quan ens ve sanitat a nosaltres és molt rígida i ens demana el màxim possible. Per tant, aquí també fem una reclamació en aquest sentit. Això es té que solucionar d'alguna forma i estàvem negociant amb l'Ajuntament que ells ens van dir que a Masgrit tenien un terreny per desplaçar el dipòsit municipal i que hi havia una altra possibilitat que era negociar un allargament de concessió municipal. I aquí estem, però estem encallats de fa molt de temps i no hi ha maneres de desencallar el tema.